i tenim una zona de jocs, després hi ha una zona de tallers, després hi ha una zona on els nens poden manipular targetes i després hi ha el que són els espectacles. Un dispositiu único que en el mundo que traemos hoy a Palma gracias al Festival Teresetes, en el que se pueden ver títeres y hologramas. Me ha gustado mucho los efectos. I venim pues, per passar un dissabte diferent. Un teatre de títeres. Ha estat interessant i se manteix divertit. Bueno, a ella li agrada molt el teatre i tenia moltes ganes de veure així teresetes.